Evidentment votarem a favor de la renovació d'aquest conveni, però ens agradaria que quan parlem de taxis a Castellar del Vallès parlem de més temes relacionats amb la flota de taxis. Castellar disposa d'una flota de 7 taxis. Un d'ells és un vehicle adaptat. 4 són vehicles amb menys de 2 anys d'antiguitat, però els altres 3 tenen una important edat. El vehicle adaptat, en concret, té 16 anys d'antiguitat, 16 anys de servei a Castellar del Vallès. En els pressupostos que s'han acabat d'aprovar s'incorpora una partida de 9.000 euros per promocionar l'ambientalització de la mateixa flota, però ara mateix cap dels taxistes del nostre municipi té ni un taxi elèctric ni híbrid. Per tant, 9.000 euros a repartir entre 7 taxistes no suposen un incentiu molt interessant per canviar el vehicle. Quan més pensem que el vehicle adaptat, que té 16 anys d'antiguitat, suposaria una despesa de 60.000 euros. Caldria, doncs, fer una reflexió amb els taxistes per valorar les necessitats per la substitució de vehicles de baixa emissió. Gràcies.